Fa temps nosaltres havíem encarregat als serveis de comunicació que tenim l'Ajuntament que ens agradaria tenir una eina que pogués comportar l'estar en contacte directe l'Ajuntament amb la ciutadania. No? Primer la intenció era amb la gent del nostre municipi, no? Però va arribar l'oportunitat després de que els serveis de comunicació, en aquest cas la seva responsable, va veure que hi havia aquesta aplicació que no solament es comportava que nosaltres poguéssim estar en contacte amb els nostres veïns, sinó que això ho obríem amb altres municipis que podien tenir la mateixa aplicació i no solament les comunicacions que es podien fer des de l'Ajuntament, sinó també que hi havia tot tipus de comunicació de les entitats, activitats, etc. que hi havia al nostre municipi, va fer que creéssim oportú i ho veiem bé doncs, a mirar de posar a l'abast doncs, des de l'Ajuntament cap als ciutadans. No? L'aplicació té quatre mòduls principals, té el mòdul de l'agenda, té el mòdul d'avisos, té un mòdul de serveis públics i un mòdul de comerços. Neix amb aquests quatre mòduls principals, però la voluntat que tenim és que aquests mòduls es vagin ampliant i després ho veurem que és una mica en funció del que ens aneu dient els ajuntaments, en funció de les necessitats que aneu tinguent, anem tirant cap a un cantó o cap a l'altre. Al final és una eina viva i la voluntat és aquesta. La principal peculiaritat de Smartvila segurament és aquesta, que no és una aplicació específica per un sol municipi, en aquest cas Sant Joan les Fonts, sinó que el que pretén és formar xarxa. És que la gent de Sant Joan les Fonts no només pugui veure el que fan a casa seva, sinó, per exemple, d'aquí una setmana, quan es presenti a Riudaura, pugui veure el que fan a Riudaura, si Olot hi acaba entrant, pugui veure què fan a Olot, o que si el cap de setmana se'n van a Girona o se'n van a Figueres o se'n van a l'Estartit o a Balaguer o a Tàrrega puguin veure també el que passen amb aquestes poblacions sempre i quan aquests municipis formin part de la xarxa Smartvila. Tant és així com de l'altra manera, no? Que la gent de les Terres de Lleida, de Tarragona, de Barcelona, quan vinguin aquí no s'hagin de descarregar una aplicació específica, sinó que puguin consultar l'aplicació a la que ja estan habituats, puguin veure l'agenda, puguin veure els comerços, els serveis públics i rebre notificacions en cas de que ho desitgin.